La Generalitat assegura que el ramal de la Mata a Riudarenes no és necessari i no descarta portar l'Estat als tribunals si es manté ferma en la construcció d'aquesta línia de molt alta tensió. El conseller d'Empresa i Ocupació en funcions, Felip Puig, admet que hi ha alternatives viables. El ramal de la línia de molt alta tensió de Riudarenes no és necessari. Així és tal com conclou l'informe encarregat per la Generalitat després que aquesta institució replantegés la viabilitat d'aquest tram. El conseller d'Empresa i Ocupació en funcions, Felip Puig, ha detallat a Televisió de Girona quines alternatives existeixen, com ara la creació de diferents connexions amb menys impacte ambiental. És una alternativa de posar no només un punt de connexió, sinó diferents punts de connexió, i en lloc d'una línia de 400, doncs potser plantejar-nos línies de 220 o de 125. Per tant, estem parlant de quilovolts i en aquest sentit doncs són alternatives tècniques que hem estudiat, que ho hem col·laborat i ho hem consensuat amb col·lectius com el Col·legi d'Enginyers, i per tant doncs estic convençut que com a mínim alternatives tècniques, si hi ha voluntat de diàleg, doncs són possibles d'acceptar. El que no hi ha en aquests moments amb el govern de l'Estat és voluntat de diàleg, capacitat d'escoltar. De tota manera, el conseller recorda que la seva construcció depèn de Red Eléctrica espanyola i del govern espanyol. Malgrat que la Generalitat hi estigui en contra, no tenen cap element per aturar-ne la seva construcció, però sí per posar-hi tants impediments com faci falta, inclosa la via judicial. Sí que tenim capacitat per intentar, des d'una perspectiva jurídica, doncs, obstaculitzar el màxim possible a través de recursos, delegacions o d'algun contenciós. M'agradaria pensar que no haurem d'arribar en aquests extrems. El projecte de Red Eléctrica suposen 17,5 quilòmetres de 400 quilovolts i connecta la línia transfronterera de la Mata a les Guilleries amb una futura subestació a Riudarenes. Red Eléctrica justifica aquest tram com a necessari per alimentar el tren d'alta velocitat i també garantir el subministrament elèctric a la zona sud de la Costa Brava.